Hola, com esteu? Què us sembla si avui toquem de peus a terra? El romànic és un art molt teològic, però, tot i així, veureu que l'element terrenal s'hi manifesta de maneres molt diverses. Maneres sovint poc o gens naturalistes, com aquest paisatge vertical dels pastors de Betlem o aquestes muntanyes de l'arcàngel Miquel que, sorprenentment, adopten la forma de onades o volutes. Espera un moment, pots començar pel principi, sisplau? Sí, comencem pel principi. La creació. A les Bíblies pintades o el magistral brodat de la creació de Girona veiem l'aparició de la terra i dels seus habitants, plantes, animals i, finalment, l'home i la dona. Segons el Gènesi, el Senyor crea la humanitat a partir del fang. De fet, Adam ve d'una paraula hebrea que significa això, terra. Doncs bé, i això també us sonarà, Per culpa del pecat original, els humans hauran de pencar de valent. D'aquí la representació dels treballs agrícoles o de la successió circular dels mesos de l'any. De la terra, doncs, en surt el treball, però també el pecat i el crim. Comencem. Caín mata el seu germà Abel, com Ròmul a Rem en la mitologia romana, i ho fa en un rampell de gelosia, perquè a Déu li ha agradat més l'ofrena animal que no pas els seus fruits del camp. I aquí va haver un sidral de cal Déu. En algunes escenes molt curioses veiem com Abel es desenterra tot sol, la seva sang clama al cel, com ens diu la Bíblia, malgrat els esforços de Caín per ocultar el cos del delicte. També la terra, les pedres, són l'arma preferent d'aquells que persegueixen els màrtirs. La paraula lapidació ve del mot lapis, que significa pedra, com en les paraules dilapidar o làpida. I justament la terra és el lloc de la sepultura. Les despulles d'Adam estan als peus de la creu de Crist en una curiosíssima iconografia que trobem en el romànic, també en l'art bizantí o en el gòtic, i que simbolitza l'antiga humanitat pecadora, ara redimida pel Messies. Hòstia, m'he cagat de pedra, tu. I això és tot terrícoles. Salut i romànic.